I veient en imatges a la Fallera Major de la Adriana. falla... No. Amparo. Amparo. N'havia anat jo a l'Ajuntament, Maria. Sí, Jo, Adriana Polos, en la tantes major. ganes de veure falles ja m'havia anat en Ximo i en Clara a la plaça de l'Ajuntament. No, ahí tenim Amparo Minguet Blanco, emocionadíssima. L'has trobat nerviosa quan estava parlant amb tu? Sí, però algo que m'ha causat curiositat i que no li he pogut preguntar degut al temps, perquè ja s'anava a cremar esta falla, és que totes les falleres, la seva il·lusió és arribar a ser Fallera Major de València, no? I en este cas, Amparo Minguet Blanco, la Fallera Major de Nat Jordana, ella té les idees molt clares i m'ha dit que en això que ha pogut viure i disfrutar enguany tenia prou. Ahí està aquest moment especial, el més important que pot viure una fallera, el dia de la seva presentació, el dia de l'ofrena de flors i el dia de la cremar. Què és el que estarà pensant esta dona ara veient com la flama... Ahí està la traca. S'encasta dins de la falla, ara ho veurem. I la falla del primer premi de la categoria especial. Vegin com ha pres les flames i el foc estan besant el cartó i la fusta. Meravellós castell de focs d'artifici. Per cert, a càrrec de la pirotècnia Cavaller de Godella. Zamorano Cavaller de Godella, la nostra enhorabona per aquesta gran pirotècnia, per este gran pirotècnic, gran valencià, que ja podem veure, és impressionant. Estos 4 carrers que acaben en la plaça del Convent de Jerusalem estan plens de gent. Els assegure, senyores i senyors, que no cap ni una agulla. Moltíssima gent ha vingut a veure esta crema, no volien perdre's el primer premi de la categoria especial. Per dir-ho d'alguna manera, la falla més important de València, la més bonica, la que el jurat ha considerat que ha merescut esta distinció. Amb el so de la pólvora és que, Maria, no cal dir quasi absolutament res. Mira la flama, que imatge més bonica. València esclata en flames i este racó de la nostra ciutat és un més, gràcies al treball dels fallers del Convent Jerusalem i al capdavant de totes aquestes persones, el gran fallero Jesús Barrachina. El nostre president, què estarà pensant? Estarà emocionadíssim, veritat que sí, Maria? Per supost que sí, i també ell l'any passat ja va decidir, no sé si ho has preguntat tu, Josep, que ja no volia ser president d'esta falla, però aplaudiments que estem sentint. Aplaudiments del públic, ja podem veure que bé que s'està cremant. Que bé que s'està cremant. Això és una bola de foc meravellosa. Ahí podem veure el criat en primer terme, el criat que agarrava les faldes de la seva senyora mentre el marit levantava les enaues i veia ahir amagat a la mans el gran descobriment del segle XVIII. Els descobriments del segle XVIII posats en solfa pel nostre artista faller, Francisco López Albert, un xic de 28 anys i està considerat, almenys per al president de la falla, Jesús Barrachina, pel Regino Mas dels anys 90, i això de ser considerat el Regino Mas dels anys 90 i les falles de València, això és molt gran, perquè Regino Mas va ser un gran artista faller. Fa moltíssima calor, la gent comença a recular, a tirar-se cap enrere, perquè la falla és tota una flama. Com València esta nit està sent tota una flama. Treballen els bombers a tota València i a les localitats que celebren esta nit en les falles. La cremada de 180 falles acapara el 75% dels bombers, dels que des d'ací n'hi ha que donar-los l'enhorabona. Una forta abraçada pel cos de bombers, clar que sí, Maria. Estos 744 monuments. Que es diu prompte. Treballaren tota una nit quan València, com si fora la Roma de l'emperador Neró, esclata en flames i el foc és l'amo de la ciutat durant uns minuts. Això és el que ens comentava Francesc, el nostre company, que la nit d'avui és com l'au fènix. La falla s'acaba i comença una altra falla.